Benvolguts i benvolgudes. La situació que està visquent Tàrrega aquests dies en relació a la pandèmia de coronavirus és certament complexa. La darrera setmana, el nombre de casos, segons dades del CAP, s'ha duplicat a la nostra ciutat, passant de 14, que hi va haver la setmana del 10 al 16, a 28, la setmana del 17 al 23 d'agost. Afortunadament, aquests casos estan detectats i estan seguint l'aïllament corresponent, la qual cosa ens fa entendre que s'haurà aturat la cadena de transmissió. De totes maneres, necessitem la complicitat de tots vosaltres, la ciutadania, per poder sortir d'aquesta situació que estem vivint. Necessitem que compliu amb prudència i responsabilitat totes les mesures, mascareta, distància social, higiene de mans i que afegim el fet d'evitar al màxim l'activitat social, reunions familiars i amb amics. Així, l'equip de govern, seguint indicacions del Departament de Salut, la Delegació de Lleida, hem decidit de cancel·lar tots els actes culturals de la ciutat fins al proper dilluns dia 7 inclòs, per tal d'evitar aglomeracions i intentar reconduir aquesta tendència negativa que fins ara presenta la nostra ciutat. Molts ànims, molta força i